professor. Estava intentant explicar-vos que la idea durant els anys 60 i 70 era que tot estava determinat i tot depenia de l'entorn social. I us he donat un exemple. Un exemple, és a dir, que sotmetem a prova els nostres propis fills amb cotxets de joguina i nines, i el noi només agafava els cotxets i les noies només agafaven les nines. I això és l'experiment que hem vist de micos que fan el mateix. La femella està més interessada per la nina i el mascle està més interessat pel cotxe. I això es deu a l'hormona testosterona produïda pel fetus durant la segona part de la gestació. De manera que la testosterona està produïda en el cas del fetus masculí i no el femení. I això significa que el noi està més interessat en algunes coses i les noies estan més interessades en les cares, els contactes socials, la relació social, etc. I s'estudia el procés de diferenciació durant el desenvolupament del cervell. Diguem tot recollint cervells adonants, i aquí podeu observar una persona que pensa en la qüestió de si ella deixa un cervell a l'institut o no, com a donant. Hem establert aquest sistema de donació per tenir material de recerca, material post-mortem, i des del començament del banc de cervells hem fet 4.000 autòpsies i tenim material cerebral per 500 grups de recerca en 25 països. De manera que el cervell holandès està dividit per qüestions de recerca arreu del món. I el que hem trobat durant els anys 80 és que hi ha 6 diferències sexuals a l'estructura del cervell. Aquí podem veure la primera, que ha estat descrita en una regió anomenada l'hipotàlam, que és una regió molt important pel comportament sexual. I aquesta estructura l'anomenem, el nucli dimòrfic sexual. És més gran en els mascles que en les femelles. Té més cèl·lules en el cas dels homes que els de les dones, i això en aquella època, no va ser acceptat pel moviment feminista. I una de les dirigents del moviment feminista a Holanda va dir: si jo acceptés que hi ha aquestes diferències sexuals amb propietats tan fonamentals com l'anatomia del cervell, puc deixar de parlar aleshores com a feminista? I, de fet, mai més hem tornat a sentir-la parlar. Des d'aleshores hi ha hagut no centenars, sinó milers de publicacions sobre aquestes diferències sexuals en el cervell humà. I ara ja és un fet perfectament bé establert. I ens preocupem pels components que poden interactuar amb les hormones sexuals en el cervell en desenvolupament. I un dels exemples que Jordi ha esmentat aquí són quan hi ha una gran quantitat d'alats a l'orina, no tenim aquestes diferències sexuals en el comportament de les joguines. I després veiem aquestes diferències en la identitat de gènere, o no sabem si té algun efecte o no. Això ha de ser estudiat encara. El que és interessant i important en el cervell durant el procés de desenvolupament és que és un procés que canvia la resta de les nostres vides. I a partir d'aquesta nena que camina per aquí, podem veure que ella va néixer com a noi, però el prepuci del penis tenia una obertura massa petita i, per tant, l'orinar era difícil. I això hagués pogut produir una lesió als ronyons a llarg termini, i la nena va haver de ser operada. Li van haver de treure el prepuci. Però a l'hora d'operar-la al Canadà van fer un error i no van fer una petita operació, sinó que li van treure completament el penis a l'infant. I degut a que en aquells dies es pensava que era l'entorn social el que feia que ens comportéssim com a noi o com a noia, el va decidir convertir-la en nena, convertir aquest noi en una nena. La van vestir com a noia, van vestidets. Psicològicament va ser guiada per John Money als Estats Units. Li van donar joguines de nena, joguines que no li interessaven en absolut, per cert. I durant la pubertat
va tenir hormones sexuals, testosterona. I quan la vaig veure, diguem, aquest és l'únic exemple en el que va ser possible canviar la identitat de gènere, de manera que es va poder decidir si era un noi o una noia, després del naixement. Algú es va aixecar, el sexòleg Milton Diamond, als Estats Units, va dir que tota la història de John Mooney, de que això va ser un èxit, no té cap mena de sentit, perquè durant l'edat adulta aquesta persona va tornar a convertir-se en home. I això significa que pots fer el que vulguis, pots treure el penis, pots criar un infant amb vestidets i li pots donar una guia psicològica com a nena, i li pots explicar històries de nenes, i li pots donar estrògens durant la pubertat. Això no canvia la identitat sexual, perquè això ha estat, decidit abans de naixement, durant l'embaràs, durant la gestació, i ha estat definit en el cervell durant els primers mesos de gestació. Aquesta és Miss Canadà. Miss Canadà també va néixer com a noi, però a partir de l'edat de 5 anys ella sabia que havia nascut com amb un cos erroni. Això s'anomena transsexualitat. I podeu veure que el seu cos ha canviat amb gran èxit. La teoria de la transsexualitat era que, atès que les nostres hormones sexuals es desenvolupen en direcció d'home o de dona durant els 2 primers mesos de la gestació i que el cervell es diferencia durant la segona meitat de la gestació, aquests 2 processos poden ser influïts de manera diferenciada. Pots influir l'un sense necessitat de l'altre. I si això és veritat, aleshores esperaríem que les estructures femenines en cervells masculins i viceversa, la transsexualitat. I això ho podem veure. Aquí podem veure, elements de la cia terminalis. Això no és important, però el més important és que és una estructura que determina el comportament sexual. I si analitzem aquesta estructura, només amb microscopi podem veure aquí un mascle, un home heterosexual. I aquí tenim una femella heterosexual, on l'estructura és molt petita i la resta de taques són contactes de fibres que provenen d'altres àrees cerebrals que també són importants per al comportament sexual. Aquest home homosexual, no hi ha una diferència entre l'homosexual i l'heterosexual en aquesta àrea cerebral, com hi ha en d'altres àrees cerebrals, i això és un home genètic, però és un home que és transsexual. Ha passat de ser home a ser dona i té el tamany d'un nucli de l'estertiòmina d'una femella. I si comptem el nombre de cèl·lules en aquesta àrea, són 35.000 per l'home heterosexual i homosexual, és la meitat per a les dones i també és la meitat pels homes genètics però que són transsexuals. I aquí podem veure una femella transsexual amb un elevat nombre de cèl·lules. Per tant, es produeix una inversió en el cervell i és així com aquests individus jutgen la seva pròpia identitat sexual, tal i com el seu cervell ha estat construït. I això, evidentment, crea el problema de la seva partida de naixement i del seu passaport, que ha de ser adaptat. També el que es decideix per a nosaltres en el nostre desenvolupament cerebral és la nostra identitat sexual. Podeu veure el famós casament entre 2 homes que es va fer per primera vegada a Amsterdam, i aquí podem veure a Taiwan 2 noies casant-se en un entorn budista. I també podem veure aquí el text del Levític, que ens diu que si un home té un contacte homosexual, els 2 han de ser sentenciats a mort. I un text així va ser llegit una vegada així en una mesquita a l'Holanda, i després vaig anar a veure el primer ministre, que en aquella època va sortir a la televisió i va dir que ell intentaria tancar la mesquita i prohibir que això es llegís. I aleshores vaig preguntar, a veure, hi ha tants milers de textos a la Bíblia del Levític que diuen el mateix. Aleshores va tornar a mi i em va dir, mira, si el diàleg ha de continuar entre les diferents cultures religioses i la societat. Hem trobat la primera diferència entre els homes heterosexuals i els homes homosexuals en el cervell.
hi ha moltes diferències estructurals i funcionals. Ara us ensenyaré una. Aquest és un estudi d'Estocolm del Foucault Savis. Ella va col·locar a persones amb un escaneig funcional definint tasques, és a dir, que només se'ls demanava que fessin una tasca sota un escàner. I després pots calcular si l'estructura cerebral té una relació funcional amb una altra estructura cerebral, perquè han d'anar amunt i avall en el mateix moment des del punt de vista de l'activitat. I si això ho fas per a l'amic de l'esquerra, com tenim aquí, en els homes heterosexuals hi ha d'altres àrees cerebrals on aquesta estructura està connectada. I en les dones heterosexuals veiem com algunes estructures cerebrals també s'interconnecten. En els homes, doncs, homosexuals és l'estructura femenina la que es connecta i a les dones a l'inrevés. I això és interessant pel que fa a l'orientació sexual. Ara bé, pel que fa a l'orientació sexual també sabem que hi ha un canvi permanent a l'estructura cerebral i en el comportament, perquè durant els darrers 100 anys la gent ho ha provat tot el que us podeu imaginar per tal de canviar, per fer que els homes homosexuals canviessin i es tornessin heterosexuals. Se'ls van donar hormones femenines masculines, se'ls van fer transplants, se'ls van donar estrògens, testosterona, se'ls va castrar, transplants dels testicles, psicoanàlisi, i se'ls va donar morfina amb imatges homoeròtiques. És a dir, que l'únic efecte que això va tenir és que quan el terapeuta arribava a la sala, els homes començaven a vomitar, però això no va canviar la seva orientació sexual. Es van fer operacions cerebrals amb electroxocs, se'ls van induir atacs epilèptics, elèctrodes en profunditat, i en molts països els homes homosexuals són empresonats. I no res ha canviat des del punt de vista de la seva identitat sexual, perquè això està marcat en el cervell des del començament del seu desenvolupament. Si analitzem l'evolució del cervell i comparem el nostre cervell, el cervell humà que tenim aquí, amb el cervell dels grans simis, això és un orangutà, podeu veure aquí la part esquerra, l'estructura del cervell de l'orangutà és macroscòpicament idèntica, però també sota el microscopi. Aquí podem veure el còrtex del petit cervell, l'amígdala, etc. I podem veure aquí la medul·la espinal. L'única diferència que existeix és que el còrtex cerebral en aquests orangutans és molt més petit que en el cas del cervell humà. I això és el que succeeix durant l'evolució. Hi ha components que s'afegeixen al còrtex cerebral del cervell humà. I això es produeix en un temps molt ràpid, amb un ventall de temps molt ràpid. Si ho pensem, també és lògic que si analitzem la societat dels grans simis, hi ha grans similituds entre com nosaltres ens comportem a la societat i com es comporten ells. Hi ha regles socials importants per fer que la societat funcioni, i les regles més importants són les regles morals. I Frans de Waal us voldria, recomanar el seu llibre El bonobo i l'ateu. Diu que totes les regles morals estan presents a la societat de les mones, de manera que hi ha altruisme, hi ha empatia. Els micos no accepten un pagament diferenciat per la mateixa tasca. Es poden enfurismar moltíssim quan això es fa en un experiment. Hi ha el tabú de l'incest entre els micos també. Hi ha gratitud, amistat, hi ha la vergonya. Quan un trenca les regles hi ha la por del càstig. És a dir, que les regles morals no són diferents en el nostre cas degut a la religió. Tenen milers d'anys d'antiguitat i formen part dels nostres gens. Formen part del nostre capital genètic, de manera tal que podem desenvolupar-ho a les nostres societats. Hi ha moltes coses que han quedat establertes pel rerefons genètic. També hi ha moltes coses que queden establertes durant els primers mesos de desenvolupament, però no és només la genètica. I això ho podem veure a partir dels escanejos que s'han fet de dos infants. Un infant
3 escanejos per infant en el moment del naixement, pocs minuts després del naixement. I es tracta d'un bessó idèntic, però els seus cervells són diferents. I podeu observar que aquí entre la P i la L hi ha 1, 2, 3 corbes, i aquí entre la P i la L hi ha 1, 2, 3, 4 corbes. I això significa que, encara que aquests dos infants tenen un capital genètic idèntic, els seus cervells són diferents en el moment del naixement. I això és el que els pares també et diuen. Són molt similars des del punt de vista de l'aparença, però es comporten de manera diferent, tenen un cervell diferent. I això es deu a que el cervell és tan complex que no es pot desenvolupar únicament sobre la base de la informació genètica. I el procés de desenvolupament més important és que a nivell local les millors connexions competeixen per a la supervivència, i les connexions que s'estableixen al moment adient i de manera prou forta són les que romanen, i aquelles connexions que es fan de manera massa d'hora o massa tard desapareixen. I d'aquestes connexions les cèl·lules també desapareixen. Hi ha 5 vegades menys cèl·lules que són les que romanen al nostre cervell. És una gran competència, es diu darwinisme neuronal, això. I això no queda establert o determinat genèticament. Es tracta d'un procés local mitjançant el qual tots els cervells esdevenen diferents, de manera que tots i cadascun de nosaltres som únics. No és únic ser únic, cadascú de nosaltres és únic. Durant el procés de desenvolupament cerebral, els productes químics poden afectar el cervell de manera permanent, però també el que és important és que l'infant rebi prou nutrients, de manera que quan no hi ha prou nutrients a l'entorn o quan la placenta no està funcionant de manera escaient, el cervell d'aquest infant tindrà problemes en el seu desenvolupament, i això doncs ho veurem més endavant des del punt de vista psiquiàtric. I també els productes químics que afecten el cervell de l'infant perquè la mare fuma o beu alcohol o utilitza drogues, els medicaments donats pels metges, i el que també és molt important, i d'això ens hem adonat només recentment, els productes químics que estan a l'entorn. Molts productes químics que estan presents en el medi ambient i que influencien el desenvolupament de l'infant durant el procés de gestació. I en les àrees on hi ha contaminació causada pels fums als cotxes i de les fàbriques, com a les grans ciutats, per exemple, hi ha un més gran risc d'autisme, perquè aquells components passen per la placenta i influeixen el desenvolupament cerebral, i també influeixen el desenvolupament cerebral durant els primers anys després del naixement. Després l'infant neix i s'hauria de desenvolupar en un entorn segur, càlid i estimulant per desenvolupar el seu cervell segons les seves potències. I quan un infant és ignorat, això no succeeix per negligència. I veiem aquí un infant, el cervell d'un infant de 3 anys, doncs que ha estat ignorat o que no ha estat ben tractat en comparació a un de normal. És més gran en el cas de l'infant normal, i aquest desenvolupament endarrerit també és un problema permanent, és a dir, que aquest infant no ha pogut desenvolupar el seu cervell plenament degut a que durant els primers anys no se'l va estimular prou. La forma més extremada de maltractament va ser dut a terme per Frederic II en l'edat mitjana. Ell s'interessava pel fet que els diferents pobles parlen diferents llengües, i ell volia buscar la llengua originària de Déu i va prohibir a les mares de parlar als seus fills. I va triar 20 mares, i aquests infants no van començar a parlar la llengua de Déu, van morir, perquè això és una forma extremada d'ignorar a un infant, que la mare no li parli. Pel que fa a la llengua de Déu, quan l'infant està creixent en un cert entorn, heu de saber que tots i totes tenim una certa quantitat de sentiments espirituals. La idea que hi ha d'haver alguna cosa més que va més enllà del que podem mesurar o veure. Però algunes persones no tenen cap mena, algunes persones tenen més sentiments espirituals que d'altres, i això depèn també del nostre capital genètic. La primera persona que va demostrar això és Dean Hanna, que va demostrar un trosset de variació en un gen que és molt i molt important per
els missatges químics per enviar el missatge adient, per enviar un missatge d'una cèl·lula a una altra. I aquest gen s'anomena el B-MAT2. I depèn en un 50% de la nostra espiritualitat, senzillament perquè tots i totes tenim diferents seqüències de l'ADN. I si creixes en un entorn religiós, l'espiritualitat, doncs, es promou. I aquí veiem com a la Xina un infant que s'està prostrant i pregant per a la deessa Gongjing, una deessa xinesa, i els pares estan contents. I aquesta persona està encoratjant a l'infant a que pregui, a que resi. I si tens un sentiment espiritual fort, això ho faràs la resta de la teva vida. I si tens pocs sentiments espirituals, pots fàcilment, doncs, prendre una decisió diferent. Doncs bé, si el cervell està programat de manera religiosa, aleshores pots estimular el cervell amb unes àrees cerebrals i pots obtenir uns sentiments religiosos profuns i intensos. I aquest és l'exemple d'un noi que durant una activitat epilèptica en el cervell va tenir experiències estàtiques espirituals. Fins i tot va sentir que tenia un contacte directe amb Jesús. I això es deu a un tumor que tenia en el lòbul temporal que estimulava els circuits que eren importants en els sentiments religiosos. I després de l'extracció del tumor, mai va tornar a tenir un contacte directe amb Jesucrist. Per tant, la pregunta que es formula és: què succeiria si una persona està creixent en un entorn religiós i aquesta àrea cerebral està estimulada? Aquest és un exemple d'això. Es tracta d'un noi que era molt exitós a l'hora d'establir empreses a la Xina. Era un noi holandès i de cop i volta va experimentar el que havia experimentat durant la seva pubertat, quan intentava doncs fer acudits, etc. Podia sentir el mateix que durant aquells dies, durant pocs minuts, i li va agradar experimentar. Era un home maco i li va agradar experimentar-ho durant alguns minuts, fins que va tenir un atac epilèptic i es va fer una ressonància magnètica en el centre per telèfon, i aquí podem veure el tumor. Aquest és el tumor en el lòbul temporal d'aquest noi, que induïa els mateixos circuits. Però en una persona que no té una educació religiosa, doncs ell va tenir aquest altre tipus d'experiència. És a dir, que depèn del que col·loquis en el cervell durant els primers desenvolupaments i el que tens, per exemple, degut a l'estimulació, per exemple, un tumor cerebral.